Hola, què tal? Benvinguts a un nou capítol de Hero Cities. Bé, avui portem una cosa nova. Whiskerwood està encara en Early Access, però té pintassa. Té pintassa i... bé, direu, hòstia, però... ja veureu que quan veureu l'estètica i direu, hòstia, és un Timberborn. Sí, és un Timberborn, però té barreja de Vanish, de... no sé, és molt complet, o sigui, no només és construir, sinó és gestió, has de tenir... cada ratolinet té la seva, diguéssim, una feina, o sigui, són especialistes en, doncs no ho sé, en agricultura, o d'això, o jo què sé, en pedres, en picar pedres, i els has de recol·locar, vull dir... I després tenim els gats, nosaltres som uns criats dels gats, maleïts gats. Els gats ens carden impostos... Bueno, ja ho veureu, anirem veient, ja veureu que la cosa es va liant mica en mica. I res, anem a posar partida, no? Millor explicar-ho amb els ratolins en terra, no? Bueno, posem un nom... aviam... Noms estan xulos. Anem a posar Ratònia. I veieu aquí, començarem amb 5. Sí, jo crec que podem començar amb aquest. I tot l'altre normal. Hi ha 3 modes de joc de moment. De moment només he provat aquest. Aquest el anirem mirant, però... diguéssim que sembla una mica més complicats. Veurem. Com que no hi he jugat gaire, he jugat una mica per veure com anava i com anaven els funcionaments. Res, doncs comencem, no? Aquests 5 ratolinets. Veieu que cadascú té les seves qualitats. Bueno, qualitats i la seva manera de ser. Aquests seran importants, els que tenen el tema d'aprendre i de més, i hi ha professors, hi ha especialistes i coses així, perquè després farem una escola perquè la gent, doncs, per exemple, aquest d'aquí pugui aprendre cosetes. Ja també ho anirem veient. I els recursos. Començarem amb aquests recursos de moment. Ja veureu què haurem d'anar fent. Som-hi! I ja som aquí. Hem arribat al nou viatget i aquí tenim les illes que se'ns han creat per defecte. Cada partida són diferents. I aquí tenim el gatot. 72 such colonies have successfully been established as a result of those brave Claw's efforts. By the King's graceful guidance, yours could be the 73rd. Va, ens explica una mica Your most important building will be the el comissari reial aquest dels gats, que hem de triar un lloc, i allà on posem el port sí quedarà, no el podrem moure, o sigui que haurem de triar bé. Haurem de triar correctament, i si és per això hauríem de triar aquesta illa clarament, perquè és on hi ha fusta. Aviam, aquí hi ha recursos també, per començar, perquè hem de tenir en compte que que tot això ho hem de recol·lectar al principi també. Hi ha pedres, coure, carbó, ens anirà perles, or... I de tema per plantar... tenim poquet, no gaire. Bueno, mira, aquí podem anar escalant. Començarem aquí. Aquí farem el poble, i aquí farem les granges, la recol·lecció, picapedrers per aquí, per allà. Sí. Ens començarem aquí.
Posarem el nostre port. Aquí mateix. Veieu com arriben. Som els bigodins. Aviam. Descarreguem-los. Warehouses are vital to preserving the market value of your tax Vale, ens contributions. explica això, que hem de fer un Each warehouse has a magatzem. limited capacity. Watch that you do not satiate your warehouse's capacity on worthless goods. Focus on storing resources that will benefit the kingdom. Logs, cotton, and posarem aquí. ores. These goods will keep during long voyages and supply work for Whiskers in the royal factories. To reduce carry distances, you should construct the included central warehouse schematic. De fer més que res el magatzem, perquè ara ve el nostre carregament. Aquells materials que hem vist que ens donaven, doncs venen darrere nostre amb un vaixell i s'hauran de guardar en algun lloc. Ui, hi posarem un... Veieu? Arriba el barquito i... Congratulations to you. I ara aquí arriba el tema. Colonists. Under commission of the king, Hem it is acceptat my això. privilege to offer this colony charter. You embark on a mission worthy of the greatest of Whiskers, and all of your kind shall thank you for your efforts. As you tame these wild lands and earn the payment for your Ens han enganyat una losses, mica. you are doing more than any Whisker before you. With your sweat, you secure the means by which some industrious Whiskers might enjoy safety. Serve your king faithfully, and his peace will reign over these islands. Bueno, serveix el rei dels gats. Bé, per aquests materials al final ens cobren i hi contraiem un deute amb els gats que ens aniran cobrant. Si nosaltres volem viure en aquesta illa sols, sense gats, haurem d'anar a pagar. És lo típic, no? Sona aquesta pel·lícula, sona. Doncs bé. Anem a fotre-li, firmem. Ja que volem viure pel nostre compte. Què hem de fer? 5 casetes. Veieu, aquí ens surten els... Paying taxes Epa. to the crown is your primary Això al final ho acabaré responsibility. traient també. No Most sé si colonies surt pay their gairebé. taxes with ores. Copper pays best, but coal is more plentiful. Desperate colonies will ship out their construction logs. You would be wise I a to part choose d'intentar the viure, non-desperation. ens surten missions i You coses can així fully que hem assign d'anar two que hem d'anar workers to at fent. least one Hem d'anar mining completant per camp. materials i coses així. Veieu, aquesta, si fem els 2 treballadors aquests en un campament miner... Apreto la pausa, que si no ens vindran a cobrar i no tindrem res. I les recompenses que ens vindrà un company nou. Bé, acceptem. Això ho farem ara. Què més? Aviam, comencem. Hem de fer un campament miner. Bé, us explico. Aquí tenim el tema dels camins que valen més. Bueno, uns que valen fusta, bueno, amb llenya, els altres amb taulons, que els farem després. Bueno, decoracions, escales cap aquí, cap allà. Magatzems, això, per exemple, si fem aquí a dalt, la mina la fem aquí a dalt, doncs posarem un magatzem d'aquests aquí, perquè el vinguin a buscar i s'ho vagin emportant, perquè no hagin de fer la quilometrada cap aquí, cap allà, perquè són els mateixos treballadors que ho porten al magatzem. I aquí tenim un que es dedica a portar-ho d'un magatzem a l'altre. Això està bé. Llavors aquí tenim tot el tema de la cabana, bueno, del llenetaire, la recol·lecció, que és el que dèiem que hauríem de fer aquí, campament miner i campament de plantació i de terraformació. El de terraformació no el pots fer al principi perquè et demana pedra polida i aquí és on entra el tema de les escoles i de més. Moll de pesca, això és important fer-ho també al principi perquè ens donarà peix per menjar. I tallers. Bueno, la serreria, el taller cincelat de... Bueno, per donar forma a les pedres, el taller de teixit, perquè plantarem lli, plantarem cotó... Cases, això també hi ha cases que vas desbloquejant,
que tenen més nivell, entren més gent, coses d'aquestes. Tenim la cafeteria per relaxar-se després de la jornada de feina, el menjador. També la cafeteria és important perquè comencen a menjar allà i els que hi treballen fan menjars més elaborats i donen millor, diguéssim, fan que estiguin de més bon humor. Tenim la piscineta perquè es dutxin i es banyin i tal, i es relaxin, rotllo spa. Les tombes perquè se'ns moren els ratolinots si no els hi donem de menjar i de més. Tenim l'Ajuntament i tenim l'oficina de... Sí, per dir... Bueno, ja veureu que tenim com unes lleis i unes coses així que ens permeten uns bons, diguéssim, que ens permeten fer coses. Decoracions que ens costen materials, temperatures... Bueno, ja veureu. Aquí que tenim també calefacció i investigació. Hi ha moltes coses. Tenim tren. Ara ho veurem. Anirem veient. Sense més, comencem així, perquè si no, se'ns farà tard. El que no... Clar, em vaig treure jo al principi perquè hi havia la música com molt carregant. Però aquí ara la puc posar, no? Us poso una mica de música. Suposo que anirà sonant. Val, sí. Veieu, aquí arriben... Ens van arribant barquitos amb bigotins nous que ens costen uns calés o uns permisos. Veieu? I aquí cadascun té aquelles qualitats que dèiem, que ara al principi potser hauríem d'agafar un altre. Mira, aquest és professor. I aquest ens interessa. I un tio format. Vinga. I tots els altres que van, Déu. I hauríem de començar a construir unes casetes, uns refugis. Primer construirem uns refugis així petitonets. 1, 2, 3, 4, 5. I els refugis, el bo és que pots construir, bueno, tots els edificis, pots construir a sobre uns als altres. Aviam, rotem. Ok. Anem a fer tot ja així. La recol·lecció, que si no ens quedem sense aliments. Mira, aquí tenim per fer pedres també, però clar, és que és l'únic lloc on podem plantar. És una mica així que la mina la farem per aquí i minarem aquesta zona d'aquí, que ens deixin un bon replà per posar-hi pisos després. Què més? Aquí el campament miner el posem aquí i el de plantació ho posem aquí. Sí. I aquest ja el posarem. Clar, aquí necessitem fusta també, Se'ns complica la cosa ja aquí amb la fusta. Hem agafat un cantó que no toca. Però bé, les podem posar i ens com en tota la vida unes escaletes per pujar, perquè si no el que no sé si aquí baixen sabeu el que vull dir? No sé si baixen els replans així, no ho sé, no ho he provat mai encara. Au, va, que teniu feina. Anirem a fer primer aquest d'aquí, que si no ens interessa la llenya. I aquest d'aquí. De fet, aquesta la pausarem un moment. No, de fet, pausarem totes aquestes. Si avui hem de dormir al carrer, doncs... mala sort. I veieu, i aquí ens surt això.
el tema del recaudador venen en 2 dies, tenim un deute de 104 monedes que va pujant cada dia, i d'aquest emmagatzemament i tenim coses emmagatzemades per valor de 152, o sigui que d'aquí el anirem donant. El que passa que aquí també hi ha el nostre menjar. Cada dia que mengem i cada material que gastem d'aquí va baixant. Per això que hem d'anar una mica d'aquella manera. Val, tenim aquí recol·lectors. Ens anem a posar el quarri mateix que recol·lecti. Tenim aquí un altre. Cada edifici té una zona. Això jo potser m'he precipitat posant aquí això. Sí que el bo és que pots moure l'edifici i no passa res. Vull dir, posar aquí i aquí posarem un altre recol·lector. És que se'ns van... Aquest mateix, és igual. Al principi és una mica així. Doncs això, tenen una àrea de feina. O sigui, aquests arbres els podrà picar, els podrà talar, però aquí n'haurem de construir un altre. I res, se'ns ha fet de nit, ja. Perdoneu, que ja amb el fred ja l'han constipat aquí. Veieu, aquí mengen, agafen els aliments, tal. Avui dormirem al terra. Va, aviam. 1/3, aviam si arriba el pas del dia, perquè t'has d'esperar la nit una mica facin la seva. Com el temps lliure. Ja sentiré un pito, potser. Passa el senyor del botano. Bé, doncs... Mira, ja estan dormint. Finalitzem el dia i ens surt aquesta pantalla. Aquí tenim l'aprovació dels nostres ratolinets. De moment ens tenen estima, de moment. Ja veurem. I aquí tenim tots els positius i tots els negatius. Bueno, doncs hem dormit al carrer i hem menjat en un magatzem. Doncs clar, per això emprenya una mica. Impostos, veus? Aquí ja ens han pujat. Però bueno, és el que hi ha. Han anat pujant, això és el que haurem de fer, haurem d'aconseguir tot això. Tenim els currantes que van a treballar. I aquests d'aquí... clar, per fer això... Amic. Va, anem a fer el campament. Aquí fot-li fora. Ha arribat un proveïdor. Que el proveïdor aquest... Aviam, pausa un moment. Posem aquí... en aquest. I el posem a picar. Uipa. Veieu, les mines ens marquen així, ens les marquen d'aquesta manera. Hem de tenir en compte el tema de... això. Veieu, aquestes coses hem de tenir en compte. Us dic, hem de tenir en compte i la primera ja l'he liat jo. Bueno, les traiem. Va. Ok. Mira, el problema amb això... Ells et porten material, val? Subministraments, però costen uns calés. Aquests calés passen el deute que els devem als gats. Vull dir, està bé, però doncs, al principi no et pots flipar gaire, perquè si no acabes penalitzant. Agafarem aquesta. Jo crec que aquesta la podem afordar, o sigui, podem arribar-hi encara. Ara, quan es posin a picar i tot el tema, i vagin arribant les coses...
fer aquí les casetes. Sí, he dit afordar i he dit abordar. Afordar és un anglicisme. I can afford. Haurem de fer una serreria també. Bueno, sí, una fusteria. Jo li dic serreria també. Mare. Que ens faci taulons de fusta per poder construir. I aquí és el que es deia, que aquí hem de fer això. Més que res perquè els treballadors no vagin i tornin, i vagin i tornin. O sigui, aquest d'aquí, veieu, podem establir destins d'on vagi el material que fan ells. Au, ja hem perdut un altre dia. No sé si arribarem, potser tenim deute. Haurem de construir el port, ja. No sé si fer-lo aquí. El podem fer aquí, no? Un amb l'altre. No crec que arribem, El primer dia ja. La liarem el primer dia ja. Ai, està en pausa això. Ah, val, finalitza el dia. Sí que ens puja el tema de legitimitat. Per aquí, veuràs tu. Va, així també ho veieu. Així també veieu el que passa. Uf! Other matters demand your attention. Housing is not a luxury. Aviam, anem a provar. Anem a posar un altre aquí. Per cobrir la missió i a veure si ens donen alguna cosa. No arribarem avui, ja veureu el que passa. Comencem bé, el primer dia ja ha arribat el barco dels impostos. Els gatacos estan aquí, amb les seves galeres. La música es posa sèria. Esperarem, apurarem. Aviam si recol·lectem les coses. O com més a prop estiguem del 213 aquest, millor. Així que esperarem uns segons. Vés a entregar, que si no... La música m'encanta. Hem trobat aquí un fil que està molt xulo. Veieu, aquí han arribat els barcos. La música aquesta dels gats m'encanta quan arriben els gats. I el que us deia, està en Early Access encara, o sigui, hi ha coses a polir, segur. Però està molt xulo. Sense tanta, ens quedarem a prop, però no hi arribarem, Jo diria que no hi arribarem, aviam. Pausa-ho tot. Que no portin res. Al principi és una mica així, Vull dir, fins que no agafes una mica de... que ja comences a tenir tots els teus recursos i comences a generar, és una mica de prova-error. Vinga, va, que ja arribem. S'acaba el dia. No, això ho haig de fer abans d'anar a sopar,
No. Entrega. Mec. Va, doncs anem a donar el que tenim, perquè és tot. Anem a donar tot el que tenim. Carbó, carbó... Veieu, hi ha com unes bases, hi ha unes barreres, hi ha uns nivells. Nosaltres hem d'arribar sempre aquí, a la corona. I si no arribes, doncs... Ui, ens hem quedat allà, Mi cagin, mira. Veus? Pots expedir un enviament parcial. Mira, avui no ens han fet res encara. Mira, hem tingut sort, però avui no sopem. Avui no sopem. Jo ho he pausat això perquè com que van carregant materials fins que no els tens tots per construir, veieu? 3 pedres, les van posant. No, clar, si no poses pausa, les segueixen posant i persegueixes perdent. Això ho hauria de fer al començament del dia. Però se m'ha passat. I arriben ratolinets nous. Aviam, què tenim? Ens falta aquí un que piqui, un formador també. I un altre d'aquests. Va. Avui no sopen, Ja veureu que és divertit, això. I ara aquí el que podem fer... Ah, clar, tampoc em vull flipar encara gaire. Cauen tots aquí rodons, cloc. Quant temps portem ara avui? Els faré petitons, ara. Ja hem vist el primer dia. Farem una mica més i els vull fer curtets, els capítols. Lo típic, Comencem a palmar. Avui ja l'aprovació se n'ha d'anar pel sac. Però bé, jo crec que avui ja sí que farem. There have been reports of pirate ransom demands in your Ah, part of aquest the és l'altre. world. Under no A part de gats, hi ha circumstances are they pirates. to yield, or to even consider paying their exaction. Should your colony survive, report back the pirates' shakedown tactics. I ja veurem què passa amb els pirates. Hem de demanar això, perquè si no... Ja devem 115, Va, home. I aquí van traient pedres i a més. Pujant per les escaletes. Falta llenya. Un col·leguida. Veieu, tenim 11 persones i tenim 6 lliures, que els 6 lliures sempre construeixen, els que no tenen assignació construeixen. I també li podem posar un col·leguida.
I se'ns acaba el dia, Bé, hem fet els primers i ho deixaríem així avui. La idea és fer també 2 capítols o així a la setmana. Així que... Pum! Arribarem fins a la nit i ho deixarem. Bé, qui mengen ara, veieu com va baixant. 195... Mec... I bé, suposo que el pròxim dia comencem amb els pirates, que també vindran a fer-nos una visita. Res, ja us deia, és un joc una mica així molt... Sí, Timberborn, sí, però hi ha una mica més de profunditat en tema gestió... És més de gestió de colònia. Cada... Diguéssim, els del Timberborn no tenen les seves coses. Aquí s'emprenyen entre ells. Veureu a vegades que és un símbol vermell. Allò típic, saps el símbol aquell del còmic de quan el personatge s'emprenya? Doncs això. I és perquè han tingut una petita enganxada entre ells. O coses així. Vull dir, la seva personalitat. I el seu aprenentatge. Vull dir, hi ha vegades que no podem fer més coses. Res més. Amb això ho deixarem. Mira, avui encara no hem millorat, per això no pugem. Ho deixarem així. La cosa va bé. Vull dir, els difícils, els inicis sempre són complicats, I amb això ho anirem veient. Espero que us hagi agradat. Digueu-me aviam què tal. Què tal veieu això? A mi m'agrada. Vaig començar una partideta així per provar-lo i em va agradar i per això vaig dir gravarem capítol. Res més, si us ha agradat, feu un like al vídeo i subscriviu-vos, que és superimportant. Moltes gràcies, fins una altra. Adéu-siau.